Hola, nens i nenes! Què tal, com esteu? Nosaltres us trobem molt a faltar. Jo sóc la Cati, suposo que molts em coneixeu. Estic a P3 i avui vull presentar-vos un maquillatge amb motiu de la primavera. Ja sabeu que ja estem a la primavera. Llavors, vull fer una papallona i avui ens ajuda la nostra model Laia. Voleu veure com es fa un maquillatge de papallona amb 4 coses senzilles que podem tenir per casa? Per exemple, un llapis d'ull de color negre, de color vermell, de color rosa i uns pintallavis, el color que tingueu. Voleu veure-ho? Vinga, anem. Vinga, Laia. Molt bé, primer farem el cos de la papallona. Llavors, el cap i el cos. Després farem les ales de la papallona i les antenes. Pintarem per dintre el cos, el cap i el cos de la papallona. I les ales les pintaré de color vermell. A veure, molt bé. Podeu fer aquest maquillatge al papa, a la mama, a la germana, als germans, als que viuen amb vosaltres a casa, potser viu l'àvia o el iaio. I després, si voleu, doncs ho poden fer ells a vosaltres. Molt bé. Una papallona superbonica. Després agafaré aquest llapis de color rosa i li faré uns puntets. Per aquí, mira. Xup, xup, xup. Us ha agradat? Sí? Doncs espero que us agradi molt. També podem pintar els llavis si voleu, si no, doncs res. Us desitjo que passeu una bona estona fent això, vale? Un petó! Mua!